El nostre pare ens portava amb els tres germans al celler quan estàvem de barema. Recordo que trepitjàvem el raïm amb els peus, que passejàvem i corríem pel celler. El record que més il·lusió em fa no és gaire llunyà. Primer dic que jo vaig elaborar amb biodinàmica. El primer copatge que vaig poder fer era de les finques de casa amb el tres lustres. La primera vegada que vaig anar de viatge a Brasil fa 4 o 5 anys i resulta que l'antic importador amb el que havíem treballat durant molts anys allà i tenia una ampolla de 3 lustres del 2002. Em va impactar molt quan vaig saber de rebot que en Carballo, aquest personatge Vázquez Montalbán, sempre tenia una caixa de 3 lustres sota el llit per celebrar o per oblidar. I que a més provàvem el most que sortia d'aquell xarel·lo i d'aquell macabeu que ens agradava tant, i sobretot aquella olor tan característica del celler. Em va fer molta il·lusió, em va fer molt feliç que fos amb el tres lustres, el que primer pogués gaudir d'aquest projecte tan maco que al final s'ha fet realitat i que ben aviat podrem poder començar-nos a gaudir, perquè clar, 8 anys són molts anys. I la meva obrir i... uau, no? És un d'aquests moments en el vi que per moltes ampolles que obris, al final sempre et pot sorprendre. Fins al punt que vaig trucar, vaig localitzar el Manel Vázquez Montalbán i vaig acabar prenent un dia una copa de vi de 3 lustres amb ell a Vallvidrera. Aquell dia el Manel em va dir no deixeu mai de fer 3 lustres perquè és un gran espumós del món i és irrepetible.